Ens trobem a la Cerdanya, a la bonica estació de Guils Fontanera, molt a prop del poble de Guils. L'estació d'esquí nòrdic és un indret magnífic per iniciar-se amb els més petits en la pràctica de l'esquí de fons o fer alguna sortida amb raquetes pels circuits dels que disposa. A l'estació es pot llogar tot el material i els més petits amb el carnet de Super 3 tenen el forfet gratuït. Si sou primerencs, en l'esquí de fons és aconsellable que agafeu algun professor o professora. L'esquí de fons no és gaire difícil, però unes primeres classes sempre van molt bé. L'estació de Guils té diferents itineraris, segons la dificultat. Nosaltres enllacem pistes verdes i durant més de 3 hores gaudim de la neu, el sol i la companyia de l'avi, que és un incondicional de l'esquí nòrdic. Els més petits, en poca estona, aprenen el moviment per lliscar per la traça. La corba d'aprenentatge és molt ràpida i gaudeixen d'allò més de les petites baixadetes que trobem pels diferents circuits. Potser el que més els hi costa és frenar, però sempre es pot recórrer el mètode infal·lible, cul a terra. El pàrquing de l'estació el tanquen a les 5 de la tarda, així que pels qui viatgen en autocaravana o camper han de baixar fins al mirador de Cies per poder pernoctar. Està molt a prop de l'estació. Allà hi ha una petita esplanada amb unes vistes espectaculars de la Cerdanya. Hem passat un dia genial a Guils i tornarem de ben segur. Esperem que us hagi agradat. Fins a la propera sortida!